Senyores, senyors, benvinguts a Viatge en Lloc, el musical de l'IES L'Alcalatén. Aquest musical recaudarà fons de manera solidària per adaptar un vehicle per a Máximo Mallol, afectat per encefalopatia multiquística severa. Comença el viatge. Gaudisquen de l'espectacle. Quina marranada. Una altra vegada han estat així, van i companyia. Que porcs són. Podrien recollir alguna vegada. Quin dia. L'examen d'història mai ha estat fatal.
Si almenys fora com en primer d'ESO, amb la prehistòria em defensava. Neandertals, això són. Es pensen que això és la seva cova i que nosaltres estem per a servir-los? M'imagino dones fortes. No havien d'anar a classe. Aprenien el que necessitaven dia a dia. Caçant, lluitant... No hi havia història. O captes ta mare? Prehistòria. Per a la trista història que escrivim avui, més valdria no escriure-la. M'estic ratllant. Estic al·lucinant un poc. Uf, tia, m'has espantat. Pensava que no hi havia ningú. Què fas així sola? Doncs el mateix que tu. És que m'estic ratllant moltíssim. No sé res de Mario. No contesta el WhatsApp ni m'agarra el telèfon des de fa 2 dies. Però a veure, tu el vols o què? No sé. Però és que no suporte quan es posa a fer el pavo davant de 3 xiques. Ho tens clar. Estàs colada. No. Simplement m'agrada que la gent siga com és i que no intenti aparentar. A mi això no li val. Jo a su teu li posaria aquesta cançó.
Merda, tío. Dispara abans. Dispara abans. No l'he vist. Això no val per res. Eres més inútil que la primera llesca del pan bimbo. Sí que no... sí que sóc inútil, sí. Ta mare no em parla últimament. No sé per què. També és veritat que estic sense mòbil. Però... em va escriure fa uns dies amb ella i em va mirar una cara... Això és bon símptoma. És que li importes. Si no, no et miraria. Doncs preferís que no em mire. Per a mirar-me així... passa de dir-li res, per si m'arrapa. Escolta, per cert, tu has netejat el garito? El vam dissabte d'una merda, eh? Jo? No. Jo crec que tot el caos s'acaba ordenant. No sé com. Ja, quin morro que tens. Ta mare i Carla hauran sigut. Són els nostres àngels. Arriba temps! Va. Vinga, anem! Escolteu! Això està net! Ara sols falta ficar les fotes per al teu aniversari. Que et fas bé i 15 tacos, xaval! Ta mare, has d'escoltar esta cançó. M'està volant el cap. El que necessitava per a plantar-me amb els tios el rotllo de la limpieza del garito. Que se'ns imposa per tradició. Amore, calma't, Bea, i deixa'm escoltar-la. Què? No sents res? Què dius, bé? Això és brutal. Aquesta tia és guerrera, guerrera. No crec que es deixi dominar pels tios. Exacte. És el xip que necessitava per acabar amb aquesta pringada de ties. I has vist algun vídeo d'ella? Estaria bé veure en acció. De la mateixa cançó, ta mare. Ja veuràs.
Ai, mira que bonitos érem. Quina cara d'àngeles teníem. Ai, mira, Mario, que mono. A la porta del col·le amb el seu Peter. Sí, ja estaves per ell, des de xiquets. Què va? Si ni sabia que havia anat al meu col·le. Ja, fins que el vaig veure en les fotos, clar. ¿Pero qué es eso? Lleva aquí esta música. Ni se socorrega a pasar más en la festa, ¿eh? Ni se... Así dirigim nosaltres. Si no t'agrada, t'aguantes. És la música que escoltava la meva àvia quan festejava. Tens algun problema? Me encanta. ¿Y la posaràs a Mario? Sí. Sobretot a ell. Que nadie puede aguantar. Esa chica no tiene igual. Cuando baila es sensacional. Si le doy mi mano, ella la acariciará. Si le doy un beso, ya sabré lo que es soñar. Un ángel es mi amor. Sus cabellos rubios son. Jardín la mejor rosa, pero cuando más me gusta es bailando este rock. 15 años tiene mi amor, dulce, tierna, como una flor. Cuando el sol se pone es la estrella que da luz. Quiero repetirte que no hay nadie como tú. Jardín la mejor rosa, pero cuando más me gustas bailando este rock. 15 años tiene mi amor, dulce, tierna, como una flor. Cuando el sol se pone es la estrella que da luz. Quiero repetirte que no hay nadie como tú. 15 años tiene mi amor. 15 años tiene mi Cristín i el del carrer. Venen de Lió. Estan així dins d'intercanvi. Gràcies a que trac molt bones notes en francès. Bonjour. I si sa mare? Enchanté. Com se va? Se va bé. On està Mario? Com no li feies cas? Diu que se n'anava per algo de beguda. És idiota. Jo millor me'n vaig. No, espera! Ei, sí! Anem a cantar-li un sopi verde. Vaig a fer pastís. Que no em falta. Sí,
marcha. Happy birthday to you. Happy ya está, tú, pesach. Ve, chic, yo me embach. ¿Pero qué fas? ¿Pero tú embach? Vale, vendré a buscarme. ¿Qué fas? Adeu. Adeu. Oh, Tío, eres un crack. Además reina así, ¿no? Mira, Cristín, una canción que te ofendas de la época de mis pares. Vayas, vayas. Que me falta hacer. Ven, que no. Ven. Percer, ¿he visto a Tamara? ¿Has estado para el francés, Daisy? ¿Me parece verdad? ¿Qué dios? A intentar llegar al tío, ¿ok? Ahora os comenten. ¡Tú! ¡Babacho! ¡Imbécil! ¿Intentas visigar? ¡Te vas a poner una cara! ¡Pero qué calamen! ¡Si no me han parlat! ¡Me'n vaig! ¡Passe de tots! ¡I de Tamara també! ¡Qué hostia! ¡Me canso tan! Como un pozo sin fondo, lanza aquí tus miedos para que yo te los guarde. La esperanza es lo último que se pierde, la vivencia goleada, no debes olvidarte. Que quien quiere puede, puede, quien no adelanta, que no se mueve con confianza, porque la desconfianza es la peor frontera, la mayor de las barreras. Y más si es en ti mismo, enfréntate a ese abismo, no hay más maneras de lo que puedas hacer. A que tú esperas, tú tienes que ser únicamente quien tú quieras. Solo tenemos el instante, el presente, el pasado ya pasó, el futuro está adelante, aprovechalo, porque de ti depende con quién, cómo, cuándo y dónde. Dime con quién andas, te diré cómo lo ves. La balanza un día se te puede hundir bajo tus pies. Si no cuidas tu energía, se te podrá el estrés. ¿No lo ves? ¿Qué es lo que te hace verlo del revés? Crecer y mantener y no perder unos valores, ya atacados por miles de odios y miles de amores, y esperar que de sonrisas acabemos con dolor. Este puto mundo de petróleo pinte de colores, no. Somos soldados de la paz en las guerras del odio. Amor lo único obvio, para pensar con claridad calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Somos soldados de la paz en las guerras del odio. Amor lo único obvio, para calmar con claridad calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Vamos a pintar el mundo de color verde, para que eso te recuerde que el último que se pierde es la esperanza. La vida avanza y tú tienes que hacerlo con ella. Márcate un rumbo en el cielo, búscate estrella. Equilibra la balanza en nombre de los sueños, y en lugar de olvidarlos, perseguirlos, que mañana es tarde. Hoy es el día de dejar de quejarte y empezar a hacer algo para cambiar las cosas. Ver con la ilusión de otro amanecer. Ahora es tu momento, que no te maten las prisas. Con calma, sin pausa, rebeldes con causa. Con algo en común todos queremos ser felices. Para los que aún escuchan lo que dice. Dime con quién andas, te diré cómo lo ves. La balanza un día se te puede hundir bajo tus pies. Si no cuidas tu energía, se te podrá el estrés. ¿No lo ves? ¿Qué es lo que te hace verlo del revés? Crecer y
mantener y no perder unos valores ya atacados por miles de odios y miles de amores. Y esperar que las sonrisas acabemos con dolores. Puto mundo de petróleo pinte de colores, no. Somos soldados de la paz, de las guerras, del odio. Amor lo único obvio. Para pensar con claridad, calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Somos soldados de la paz, de las guerras, del odio. Amor lo único obvio. Para calmar con claridad, calma tantos agobios. Mañana será otro episodio. Tamara, ¿estás así? Filla, contesta. Res, s'ha tancat. Tindrà els auriculars posats i com si no estiguérem. Que pesat. No pensé fer-los cas. Només tinc ganes de parlar amb tu i amb ningú més. Mai, mai en tota la meva vida havia estat tan ratllada com estic ara. Bé, no sé si exactament és eixa la paraula. Desconcertada i feta un embolic. No m'entenc. I estic farta de fingir que sóc forta. Que ho tinc tot clar. Tal vegada per això fa temps que no t'havia escrit res. Sí. M'agradaria tenir-ho tot clar. Ser adulta, però no sé si el món dels adults m'agrada molt. És difícil. Crec que ni tan sols sé què està bé i què està malament. A més, em trobo incapaç de dir-ho a ningú. Ni a la meva amiga Bea. Sí, sí que estimi a Mario. Encara que siguem tan diferents. Però de vegades el mataria com a ell. La seva reacció en l'aniversari va ser impresentable. Vull als meus pares. Però de vegades tinc ganes d'anar-me'n de casa. Que no em controlen. Ser responsable de mi mateixa encara que m'emporto uns quants desenganys. Estic feta un embolic. És de nit, és tot fosc, estic sol. De nit, un record dins del cor. Ella hi és a dins, el seu sol, som brillants i un somriure extravagant.
sense tu, jo no puc sense tu, si no hi ets sense tu, jo no sóc ningú. És de nit, és tot fosc, no estic sol, no ho estic, tu estàs amb mi, els seus ulls són brillants. Sense tu, jo no puc, sense tu, si no hi ets, sense tu, jo no sóc ningú. Sense tu, jo no puc, sense tu, si no hi ets, sense tu, jo no sóc ningú. No, no, si no estàs aquí, si no estàs a mi, jo no he puc mirar, jo no he puc sentir. Si no estàs aquí, si no estàs a mi, jo no he puc tocar, jo no he puc besar, i sempre estaràs al meu cor. És de nit. No, Bea. Això no t'està passant a tu. No va amb tu, tu sempre ho has controlat tot. Què fas? Estàs parlant a soles? Sí, necessito aclarar les meues idees. Què te passa? Res. Vinga, conta, que som com germanes. Els meus pares m'han dit que se separen, que ja no poden estar junts. Vinga, va, no te preocupes. Ja veuràs com tot s'arregla. I si no, doncs la vida seguís. Clar, però a tu és fàcil dir-lo. Si t'ajuda més que et diga que he trencat amb Mario. Pues no, no m'ajuda. Jo us veia l'un per a l'altre. Si sou els dos igual d'empalagosos. Doncs no vull ni veure'l. I menys després de saber el numeret que va muntar l'altre dia. A veure, estava xelós perquè no has parlat en ell des de fa més d'una setmana. Però si ha sigut impossible, és que ha jugat a evitar-me. Els xius ho emboliquen tot, no saben comunicar-se. Mira mon pare, mai parla, mai explica els seus sentiments. Alcanzar y con...
La societat valenciana reacciona contra la violència de gènere amb diverses concentracions silencioses de protesta pel crim masclista de Torrevella. A València i Alacant han tingut lloc aquestes accions de rebuig contra uns fets que han somogut la vida d'esta localitat alacantina amb la troballa del cos sense vida d'una dona de 32 anys. És que sempre igual. Per què ho han de pagar amb la dona? Sí. I la veritat és que la crisi no ha ajudat gens. Els meus pares diuen que amb la crisi econòmica és més fàcil que augmenten els enfrontaments. Discuteixes per res i algunes parelles es trenquen. No sé, però el món és injust. Ara t'adones? Ah, esteu així. Sí, estem així. No desapareixem de sobte. Veieu? Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría y escarmentar de la experiencia, pero nunca, nunca más usar la violencia. Si pudiera curar los campos que arrasé, si pudiera devolver la joya que quité, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Si pudiera olvidar aquello que yo vi, si pudiera curar apartarlo de mí, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría y escarmentar. Pero nunca, nunca más usar.
Es nuestro regalo, realmente. Él tiene una encefalopatía multiquística y tiene afectada la mayor parte de su cerebro. Le afecta la visión, a todas las funciones motoras. Pero bueno, para nosotros es algo muy grande. Entonces, necesitamos realmente una adaptación a nuestro coche. Me gustaría que todo el mundo, entre todos, pudiéramos recaudar al menos un poquito para que no se haga tan pesada para nuestra economía. Qué mierda de vida, de veritat. Quan tens alguna cosa, no la aprecies. I quan la perds, t'adones de quan la vols. Què és això? El garito està net. Ho hem detectat vosaltres, no? Què va? Si han sigut els xics, que es veu que cantar-los els 40 ha funcionat. Si és que són com animalets, una vegada domesticats, són un amor. Sí, en veritat, sí. Cal explicar-los que això no és una jungla. No cal comportar-se com animals salvatges. Doncs a mi sí que m'agradaria estar en l'Amazones. Pilar, de Biologia, ens va posar un reportatge superxulo de no sé quina tribu de l'Amazones. Thank you.
far de tot i de tots. Només tinc ganes d'anar-me'n. On? No ho sé. Sí que sé que vull fugir d'ací. Agafar una motxilla, les quatre coses necessàries i córrer. Córrer món. El món és gran i així em trobo lligat, de peus i mans. Em fa falta l'aire. Vull viure i veure altres coses, altres mons. Deixar aquesta rutina de sempre el mateix. Casa, estudis i garito. Ai. A l'Índia me n'aniria, si no fos que allí no estarà ta mare. Sí? Mario, continues sense mòbil? Sí, és el que hi ha. No hi ha pasta ni per arreglar-lo. Escolta, és com si no existiera. Clar, me mola. Doncs ta mare diu que no vol saber res. I jo quina culpa tinc d'estar sense mòbil? Si m'evita pel carrer. Són tot malentesos. Hauries d'arreglar-ho. Saps, desapareixeria d'ací. M'avorreix la mateixa rutina, les mateixes cares. Fins al garito em cansa ja. I a casa últimament tots són crits. Només es dirigeixen a mi per a renyir-me o donar-me ordres. Ai. I on te n'aniries? Jo què sé, me n'aniria a l'Índia. Allí viuen la vida d'una altra manera, sense estrès, crec. M'imagine les vaques per enmig de les ciutats i els ioguis meditant. Així estem accelerats. És veritat. Empreses tot el dia. Treballar, dormir, treballar... Tot per a 15 dies. Aquestes són les vacances que té mon pare aquest estiu. 15 dies! Me mor. Jo vull seguir estudiant tota la vida. Adéu. No, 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 no.
Ya se te ocurrirá alguna cosa. Ya sé, ¿els podría preparar un sopar romàntic y engañarlos para que se queden a casa a soletes? Un sopar romàntic, ¿eh? M'agrada, m'agrada. Pero no sé si irá bé. Anim, Bea, tú fes el que siga. A mí me parece genial un sopar romàntic para que es troben els teus pares. Escolta, canviant de tema. Per al teu aniversari estic pensant... Bé, segur que se'm ve alguna cosa al cap. Et cridem una estona. Adeu. Adeu. Vinga, Tam, anem a cantar i oblidem els problemes. Se lo olvido, no me crees cuando te...
ves? No me veis. Tinc ganes de mirar per la finestra i veure la posta de sol. És impressionant. El què? No entenc res. Impressionant serà el zero. En química, com no me'n vaig a estudiar ara mateix? És curiós. Per una part, sé que sé el que he de fer. I per una altra, no sóc capaç. No ho faig. No ho entenc. Sí. Jo hi ha vegades que vull fer les coses bé i faig el contrari. I no em preguntes per què. Us esteu ratllant. De quin rotllo filosòfic parleu? Això és com Hamlet. Ser o no ser. Aprovar o no aprovar l'examen de química. Sí, això. Som energia. Som àtoms. Algun dia recorrerem tot l'univers. Els nostres electrons estaran per tot arreu. Mario, tio, estàs molt malament. Crec que hauria d'haver fet cas a Bea i haver cridat a ta mare perquè m'expliqués química, en lloc d'estar així perdent el temps a vosaltres. Mira, Mario, em sembla que aquestes últimes setmanes has estat jugant a evitar a ta mare. Crec que li deus disculpes per aquell dia. Sí, tio. Estàs estrany. Com un fantasma! Deixeu-me. No us he demanat consell. També. Ei, saps el que he pensat per al teu aniversari? Una festa egípcia. Doncs estaria bé algo creatiu. Que si no és després, alguns imbècils s'avorreixen i no saben fer una altra cosa que molestar per a fer-se's graciosos. Doncs fet, quedem per a preparar-la demà. Escolta, t'ha cridat Mario. Crec que portava malament l'examen de química i com que no el cridaves... Clar, quan a ell li interessa. Mira, millor no parlar. Fins demà, Bea. Fins demà. Ai, Mario, alguna vegada podrem estar els dos bé junts. Mm.
Saps que era un dels meus somnis? Té molt o què? Sí. Què et passa? Res. Falta gent a la festa, no? Bueno, està plovent, tardaran un poc a vindre. Vinga, xics, anem a ballar. Accident venint cap a ser amb la moto. Em sembla que està greu. Se l'emporten a l'hospital. Què? Què dius? No pot ser. He d'anar. Ta mare. No, no espera! Per... Ens han dit que ens avisaran! Está inconsciente. El casco le ha salvado la vida.
no sembla tener lesiones importantes. No obstante, encara no ens han deixat veure ell. Ai, perdó, anava distreta. Estàs bé? Sembles trista? Bé, no massa. M'han passat moltes coses aquests últims dies. No has de patir. Jo també he sigut jove. Tot passa. No perdes l'esperança ni la il·lusió en allò en què creus de veritat. I tu d'on vens? Per què portes tantes coses? Això ara no importa. He recorregut molts quilòmetres i moltes vides. Això són un fum d'objectes inútils. Tots guardem coses inútils dins de nostra casa i fora, com pors, desesperances, xafarderies. És veritat. M'alegre d'haver-te trobat avui. Diuen que no hi ha casualitat, però... és que una mica ha patit un accident. M'agradaria pensar que tot està bé i que no m'he de preocupar, però... Fes cas, filla. Tot anirà bé. Però tu saps una mica de... On s'ha posat? Ooh.
Soc Iván, espavila. Mari ha despertat i ha preguntat per tu. Li han donat l'alta, està bé. Ahir vaig tindre un pressentiment. Gràcies, adeu. Adeu. Bé, m'acaba de cridar Iván. M'ha dit que m'hauria despertat i que està bé, i que ha preguntat per mi. Tia, vull anar a veure'l. M'acompanyes? Clar, clar, crida estes i anem totes. Per cert, avui sembla que plouen les bones notícies. Els meus pares han decidit donar-se una altra oportunitat. El sopar va funcionar, eh? M'alegre moltíssim. En canvi, ja ens veiem allí. Adeu. Adeu. És increïble. Ahir semblava tot negre i avui torna a tindre il·lusió, confiança i esperança en el futur. Y me va a pegar una bataca, chaval. ¿Es pot pasar? Paseo, paseo. Sí, paseo, paseo.
Ay, Mario, com t'he tornat a veure pujat a una moto... Com estàs, Mario? Bé, bé. Està com un bou. Estàs bé? Com una fiera. Bé, xics, crec que deuríem deixar aquests dos tórtoles xassoles. Tenen moltes coses que dir-se. Sí, ja tornarem un altre dia, vale? Macho! Ivan està flipant. Quin patiment he tingut, Mario. No t'hauràs de fer una cosa així en ta vida. Que malament ho he passat. Pensava que no et tornaria a veure i no et podria dir el que realment sent per tu. Perdona com m'he comportat aquests dies. He actuat com un borinot. Esperava sempre el fet que tu em cridares i jo no fes res per arreglar les coses. Bé, jo també que ara he pogut posar un poc més de la meva part. Però és que els xics són molt infantils. Em promets que a partir d'ara us ho contarem tot? Els nostres problemes, els nostres somnis... Sí, la nostra història encara està per escriure. Sur les murs, les noms de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Partout autour de nous, à la cité d'espoir, donne des rats. Dans notre don écrit, car danse la nuit, tous ses efforts. Mais le chant des mains dans un rêve mouvissant. Thank you.
benvolgut públic. Moltíssimes gràcies per haver assistit i per compartir amb nosaltres l'espectacle Viatge en Lloc. Aquest musical és el resultat d'un projecte d'investigació i innovació educativa, dut endavant amb molt d'esforç per part de tota la comunitat educativa de l'IES L'Alcalà Ten, però sobretot amb moltíssima il·lusió i dedicació. Recordem que podeu fer una donació per adaptar un vehicle per a Máximo Mallol, afectat per encefalopatia multiquística severa. Agraïm la col·laboració en aquest projecte a Ondans, estudi de dansa i espai creatiu. Jordi Negre, tècnic de so i d'il·luminació. La Caixa Rural de l'Alcora. L'excel·lentíssim Ajuntament de l'Alcora. L'AMPA de l'IES L'Alcalà Ten. La Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Tot el professorat i personal no docent de l'IES L'Alcalà Ten. I tota la gent que desinteressadament ha contribuït a fer realitat aquest somni. El tècnic pot anar per una coseta que ja sap? És que jo no puc anar. Bueno, a veure, volem que vinguin a l'escenari. Lola, vine, no t'amagues, que t'he vist. Enriqueta, César, tu també, que te veo. Ivan, Ricard, ves baixant, que tu estàs més lluny. Corre, corre. I Juan, Juan, també, Juan. Dolors també. A on està Dolors? Vine que sí. A veure, és que volem dir unes paraules. Jo crec que està no. Bé, en primer lloc, volíem agrair-vos en nom de tots els actors del musical, la vostra feina feta durant aquest temps. Aprofitant aquest dia tan especial per a tots, volíem dedicar-vos unes paraules. En especial, a tu, Ivan,
per tot el teu treball realitzat en la part musical i per totes les hores que has dedicat a tot això. A César, Juan i Dolors, per les classes d'interpretació i la motivació en les classes d'actitud. Bravo! Chapero! Un passet pa bana. I a Lola i a Henry per el fantàstic treball que han fet amb el vestuari. I no mos oblidem de Ricard pel contingut audiovisual. Gràcies a vosaltres hem pogut créixer com a persones. També volem agrair a tots els professors en general per la paciència que han tingut i per les hores de classes perdudes. No se'ns oblidarà tota la feina realitzada pels alumnes de plàstica de César. A tots els alumnes que han ajudat amb el vestuari. I com no, al nostre fantàstic grup de muntadors. Tampoc vol faltar les gràcies a l'equip directiu per deixar-nos fer possible aquesta meravellosa experiència. Felicitar també als músics per tot aquest temps que porten amb aquesta feina i perquè, sens dubte, són meravellosos. Per finalitzar, estem molt orgullosos de vosaltres. Tots hem tingut un paper molt important en aquest projecte. Estem totalment segurs de que aquest viatge sí que arribarà a algun lloc. Un fort aplaudiment! Jo li volia donar la meva rosa a César. ¡Oh! ¡Bonito! ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Jo li volia donar la meva rosa a Lola. La meva rosa és per a Dolors. La meva rosa va per a una persona que ens ha ajudat en una teràpia que es diu la dels gatitos. I és Juan. La meva rosa, com no, Henry, si no te la donava tu, aquí la tinc que donar. La meua en especial per a Ricard. I jo volia donar-li la meva rosa al que ha fet possible tot això. Ivan. Guapo! I una vegada més, volíem agrair a tots els professors en general per tot el treball que han fet. I de festa, au! A casa a tots.